Aquell, allò que no entenem, allò que no coneixem, ens espanta, ens assusta. I quan una cosa ens espanta o assusta i ens fa por, normalment com a humans ens defensem, ens posem a la defensiva. Posar-nos a la defensiva no és una gran solució, perquè bàsicament és una estratègia que aposta només per quedar-nos com estem. No intentem canviar la situació per millorar-la, ens quedem com estem. O, si les coses canvien una mica, el que passarà serà que anirem perdent a poc a poc. Com a persones ens posem a la defensiva sempre que alguna cosa no coneixem. El primer ponent que ha parlat avui ha parlat de la quarta revolució industrial, ens fa por els robots. Hem vist la crisi dels refugiats, com a societat europea ens fa por perdre els nostres privilegis. Si la por domina la major part de les nostres decisions. Jo us parlaré avui des del punt de vista dels incendis forestals. Els incendis forestals són una emergència, són un risc natural, però no entenem molt del que passa i ens fan por. I l'estratègia global que hem decretat com a societat és el seu extermini. Hem creat estructures d'estat per apagar incendis forestals. Jo vaig néixer a les Terres de l'Ebre. Qui neix a les Terres de l'Ebre neix en terra d'incendis. Jo vaig créixer apagant incendis. Vaig anar a apagar incendis amb uns avis, vaig apagar incendis amb un pare. He apagat incendis amb uns germans. He anat a estudiar a la universitat per apagar incendis. He donat la volta al món apagant incendis. I actualment lidero la punta de llança amb innovació amb extinció d'incendis forestals. Formo part de la generació del 94. Som una generació que hem dedicat la nostra vida a apagar incendis forestals. Vam quedar impactats per la primera campanya d'incendis global que cremava desenes de milers d'hectàrees dia arreu del planeta. I és una generació que vam emprendre un viatge de coneixement per intentar portar solucions a algo que veiem i seguim veient com una de les grans amenaces a la situació de canvi climàtic, a la pèrdua dels nostres boscos que tant ens estimem. Vam començar un viatge que encara dura i que bàsicament durant aquest temps els incendis han anat a més i el concepte apaga les flames ha dominat pel concepte viu el bosc. O sigui, el que fem als nostres boscos bàsicament és en aquests moments defensar-los. Durant aquest viatge els nostres boscos han augmentat. Als anys 70 els nostres boscos eren el 30% de la superfície forestal, de la superfície del territori. Ara són el 70%. Paral·lelament, la inversió que fèiem als nostres boscos en aquell moment, només un 20-30% se dedicava a extinció d'incendis. Ara, a dia d'avui, el 81% és extinció d'incendis. És a dir, la nostra societat està dominada per la por als incendis en quant a gestió forestal, i és el que majoritàriament fem. Aquests grans incendis mos assusten. Aquests grans incendis és el problema. Quan als anys 70 vam començar a apagar incendis, els incendis eren petits, eren de 50-100 hectàrees, alguns arribaven a 1.000 hectàrees. Van crear un sistema d'extinció potent per apagar-los perquè ens feien por i els volíem eliminar. Amb el pas dels anys els boscos van anar creixent de vegetació i els incendis ja no eren de 500.000 hectàrees, ja eren de 5.000 o 10.000 hectàrees. Es van fer més ràpids, vam invertir més en extinció d'incendis, vam crear cossos d'extinció més potents. Però van passar els anys i va acumular més vegetació i els incendis no només van ser ràpids, van ser intensos. Ja cremaven 10.000 i 20.000 hectàrees. I nosaltres encara vam invertir més en extinció i encara vam invertir més en a veure com podíem parar. I aquests incendis, com el que esteu veient, ens van tornar a superar. I així han anat passant els anys i cada vegada que nosaltres hem fet un pas per a dominar els incendis han fet un pas i han crescut en comportament. I és com si estéssim embolicats en una gran teranyina i cada vegada que fem un moviment per defensar-nos, ens anem embolicant més. Cada vegada més la lògica de la por se va imposant. Cada vegada més ens preocupem pel que perdem. Cada vegada més contem els boscos per hectàrees cremades. Aquesta situació ha arribat a un punt que està al límit. El sistema d'extinció està apagant el 99,8% dels incendis forestals a menys de 2 hectàrees. És un èxit. Només hi ha un 0,2% marginal que se mos escapa, però aquest 0,2% és letal, crema quasi bé el 90% de tot el que es crema. L'estiu passat vam tindre quasi 3.000 incendis, tots de menys de 5 hectàrees. 7 van cremar quasi 30 hectàrees, molt poca cosa, però un, Òdena, va cremar 1.400 hectàrees. Un dia que no pots i se't crema el 90% de la superfície que crema en un any.
Estem al límit. Això és la paradoxa dels incendis forestals, és la paradoxa de la por. Ens defensem al màxim. No tenim manera de defensar-nos més. Si jo represento aquesta generació que ha construït aquest procés. En el nostre viatge hem vist altres coneixements. Hem vist que hi ha gent que veu els incendis forestals no només la cara destructiva, com aquesta que veieu ara. Aquesta és la cara que elimina ecosistemes, que crema boscos i que ens fa pensar que el nostre paisatge serà un desert. També hi ha altres imatges del foc. És la seva cara positiva. És un foc que crema un ecosistema, però genera un canvi, obre espais, recicla nutrients, permet que entri més aigua a l'ecosistema, és a dir, genera diversitat i és el que es coneix com a piroecologia. Aquest concepte nou és difícil de valorar. És molt difícil perquè els efectes sobre l'ecosistema són subjectius. Hem après que el foc, tot i ser destructiu, té una cara positiva, que és aquesta que veiem, però no la deixem que es manifesti perquè ens fa por i perquè és molt difícil valorar els efectes. És molt difícil. A tall d'exemple, els nostres avis utilitzaven el foc per crear pastures, eren pastors. Però després vam explotar els boscos per fer fusta i llavors el foc cremava la fusta i era dolent. I en una societat de serveis com l'actual, el foc crema un paisatge que és el paisatge del nostre turisme, una de les principals activitats econòmiques del país. És difícil valorar. I a tall d'exemple, l'àguila cuabarrada és una de les espècies més protegides de casa nostra. L'àguila cuabarrada, tots entendreu, que no caça dins el bosc. Necessita espais oberts. Però nosaltres apaguem els espais oberts que generen els incendis naturals, com els incendis de llamp. Els apaguem i matem de gana a l'àguila cuabarrada. Però després fem gestió forestal per obrir espais perquè l'àguila pugui caçar. És una contradicció, és una paradoxa. És quan opera sota la lògica de la por, sobre allò que desconeixes, sobre allò que no saps valorar com t'afectarà a tu personalment o el que tu treus negoci, la resposta és defensar, és parar-ho, és que no canviï, que es quedi com està. I aquest és el nus del problema. Som incapaços de valorar el canvi que el foc porta a l'ecosistema i preferim que les coses continuïn com estan. Però l'ecosistema és una cosa viva i si les coses continuïn com estan, lo parem. I si el parem, l'ecosistema no evoluciona i si no evoluciona es mori. I aquest és un dels problemes que tenim. Si mirem com ha anat això dels valors als nostres incendis, aquí teniu un incendi, això és Vallirana, és finals de juliol del 2013, al voltant de Barcelona. Un incendi petit, és poca cosa, però fixeu-vos la quantitat de cases que està amenaçant. L'incendi va cremar 82 hectàrees, però 60.000 persones es van sentir amenaçades. Ningú va preguntar pel bosc, tothom va preguntar per les persones, la seva evacuació i les seves cases. I això que ens diu? Que amb aquest viatge, la impotència davant d'aquests incendis, que cada vegada són més grans i més violents, fa que ja no defensem el bosc de les flames. Ens defensem nosaltres mateixos de les flames. O sigui, hem perdut la perspectiva. I sota l'amenaça de la por, sobre la lògica de la por de defensar-nos, cada vegada més defensem els nostres valors particulars que no els valors col·lectius que ens van empènyer com a societat a començar a decretar l'extinció dels incendis perquè defensàvem boscos. Boscos que no defensem, els defensem nosaltres del perill dels incendis dels boscos. Si cada vegada més fem un pas enrere, cada vegada més els incendis són més grans i aquests incendis són tan grans perquè no n'hi ha de petits. Hem aplicat la selecció negativa. De l'espècie foc forestal, aquells focs que són petits i que podem apagar, els exterminem. I només l'incendi que té capacitat de superar-me s'escapa. És a dir, he creat un sistema que en lloc de protegir-me dels incendis s'assegura que si hi ha un incendi serà d'alta intensitat i extrem i no el podré apagar. I hauré de fer un pas enrere, com estem fent els meus companys amb aquesta imatge. O sigui, la situació és de paradoxa. I la por a qualsevol cosa al dia a dia, allò que ens afecta el dia a dia, fa que construïm murs. I a l'altre costat del mur s'acumula el problema, fins que ens sobrepassa. I això és el que ha passat amb els incendis forestals. I la nostra generació s'ha trobat en que intentant protegir uns boscos, un paisatge, el nostre paisatge, d'un problema als incendis, per llegar a la generació futura un món millor, hem construït un paisatge que facilita aquests grans incendis. Els llegarem un món pitjor. Vam perdre la perspectiva. I en lloc d'atacar el problema real, que és l'estructura del paisatge, vam defensar-nos de les nostres pors, de com les flames afectaven el nostre valor.
intentant apagar arbres que cremaven, se m'estan cremant boscos, i intentant apagar boscos, se m'estan cremant paisatges. No hem sigut capaços de construir un paisatge resistent. Emborratxats en la nostra capacitat tecnològica i la nostra capacitat material, no hem vist vindre un canvi de paradigma. I ara tenim un problema que és molt pitjor. La nostra generació ha empitjorat la situació. Jo represento la generació que ha empitjorat aquesta situació en el seu dia a dia. En la millor de les intencions, en la millor dels esforços, el problema se m'ha escapat de les mans, perquè hem atacat el que volíem, hem atacat el nostre, o sigui, les flames que afectaven el nostre valor. No hem entès el problema i hem dissenyat com absorbir aquest problema i fer un paisatge més resistent. Però com a generació hem mirat de cara a les flames. Com a generació hem entès on estem. Hem entès que el dia a dia, i ahir estava de guàrdia al cos de bombers i d'aquí una setmana tornaré a estar, al nostre dia a dia aguantem la situació, aguantem, defensem, però no creem un món millor. Hem mirat el nostre paisatge, hem buscat què és el que està passant, i quan hem mirat el paisatge en perspectiva, sense prejudicis, sense por, el que hem vist és que un paisatge divers, un paisatge on hi ha un mosaic de vegetació que els incendis han creat. I si el nostre viatge ens ha portat un coneixement de física molt potent per saber preveure com se comportarà l'incendi, tenim un coneixement brutal del problema que el fem servir per entendre com atacar les flames, com eliminar la flama, com evitar que la flama cremi i afecti el que a mi m'importa, que són els meus arbres. A veure, mirar el paisatge, hem vist que hi ha una altra cosa. Aquí és que hi ha patrons d'incendis. Hem vist que els incendis no són aleatoris, no és allò estrany que passa, sinó que hi ha patrons, hi ha famílies, hi ha incendis que només se donen en certs llocs i en certs moments. És el patró d'incendi, és la família de l'incendi. I això ens ensenya el revers de la moneda, que el foc crema els nostres valors, que és l'amenaça, la incertesa de la pèrdua. Però aquest mateix foc, si és un patró, i és un patró que es repeteix i que és lògic, el que fa, a part de cremar els nostres valors, també crea un canvi al paisatge, moldeix el futur del paisatge. I aquí hi ha el revers de la moneda. Feia falta ser una mica positiu per entendre això. El dia que a la universitat a mi em van explicar que el foc podia ser positiu, jo em vaig aixecar i vaig marxar de classe, era l'any 95. I anys després, ara estic defensant jo aquella postura, perquè en aquell moment a mi em va ofendre, perquè ens estàvem esforçant tot el possible per apagar els incendis. Que algú em digués que el foc també tenia alguna cosa positiu, aquest foc que ha eliminat el meu paisatge on jo vaig néixer, que inclús ha provocat pèrdua de companys molt, molt volguts, podia tindre alguna cosa de positiu. Pues bé, els patrons d'incendi moldegen el futur. O sigui, l'incendi d'avui crema el combustible de l'incendi de demà, el que crema avui no cremarà demà. Però sobretot, l'incendi d'avui provoca un canvi a demà. Provoca un mosaic al paisatge que impossibilita que l'incendi pugui propagar. O sigui, dos incendis petits avui faran que l'incendi demà no propagui. I això és el repte que ens vam proposar. O sigui, vam entendre que si agafàvem els incendis i certs incendis els deixàvem cremar, els ajudàvem, els moldejàvem, moldejarien el paisatge de mà, i moldejant el paisatge de mà podien arribar a invertir la selecció negativa. O sigui, podien començar a treure del paisatge els incendis dolents i posar-li els bons una altra vegada, però aquells en els quals hi podem cooperar. Podíem canviar l'estratègia de confrontació amb una estratègia de cooperació amb el problema. Podíem absorbir el problema dins la nostra gestió. I això és el que veiem amb aquestes imatges. Un incendi a Tivissa el 2014, l'incendi amenaçava 4.800 hectàrees, i intentar apagar aquest incendi era molt complicat i arriscàvem a perdre les 4.800 hectàrees. Vam prendre una decisió que la que esteu veient en la imatge és crear el nostre incendi i confinar l'incendi dins de 800 hectàrees, en la qual ne salvàvem 4.000. Això va ser aplicar el coneixement de la física de l'incendi, gestionar el combustible, però amb els patrons, seleccionant la ferida que el foc feia sobre el paisatge, aconseguíem un paisatge millor. Ara, aquell territori no només no va perdre 4.000 hectàrees més, sinó que, a més, la ferida del foc que li han fet divideix el territori en tres parts, en la qual no podem perdre les 18.000 hectàrees d'una tacada. El paisatge que va al futur és molt més resilient, és molt millor. I això transforma radicalment, sense esperar-nos-hi, una estratègia de defensa i de confrontació amb una estratègia de creativitat. L'emergència deixa de ser un procés de por i de defensa i comença a ser un procés creatiu de redisseny de l'incendi de demà. Quan hem entès això,
quan hem entès que seleccionant quin valor local s'afecta avui, podem modificar el valor global que afecta demà, hem entès que la física del foc ens servia per saber molt bé què és el que perdríem, però els patrons dels incendis ens serveixen molt bé per saber com guanyarem, com crearem un futur millor. I això ha fet que com a bombers comencem a entendre la gestió del foc, comencem a transformar aquell enemic en part de la nostra capacitat de gestionar el paisatge creant un futur millor. I quan ens pensàvem que érem al final del nostre viatge, ha aparegut una idea més revolucionària. I és que amb aquest procés creatiu de decidir com moldegem el patró de l'incendi, ho podem fer a la planificació, perquè tenim tot aquest coneixement. I quan ho fem a la planificació, podem integrar dins amb aquesta presa de decisions totes les visions del paisatge, en la qual aquella emergència que ens feia por i que ens defensàvem, ara és un procés creatiu, però és un procés creatiu participatiu. I aquí és on trenquem la paradoxa de la por. A l'incorporar el valor col·lectiu, el valor, totes les diferents visions del mateix valor a la presa de decisions. Han passat 22 anys des d'aquell 94 i seguim atacant incendis forestals, però tenim coneixement que ens fa com a generació menys culpables que ara demà i com a societat més lliures. Els incendis ens han ensenyat que allò que ens fa por ens fa construir murs molt costosos, perquè el cost de construir murs i defensar-nos és vendre els valors comuns, els valors públics que tenim com a societat, per a tancar-nos en nosaltres mateixos i transformar la societat en el lloc que no volíem ser, simplement per defensar el que érem. En canvi, integrant el problema dins el nostre dia a dia, simplement ens transforma, ens crea un futur diferent. I amb aquest canvi, amb aquest procés creatiu, hi ha una oportunitat, que és la de escoltar tothom i que tothom hi pugui participar. I aquí és on entra el valor col·lectiu. Bàsicament, vam entendre que sembrant la por, bàsicament recollíem incendis. Però sembrant incendis, tornem a veure créixer boscos. Gràcies.